donen per bo el 3 de 9 folre els castellers de Vilafranca, per tant, intent vàlid de 3 de 9 folre, aquesta construcció que fan ja en mida de castell de 10, amb el tronc que ja hem anat veient també en diverses actuacions, intentant descarregar el 13è de la jornada, els xicots que van muntant la torre de 8, però s'ho prenen amb molta calma, tal com ja preveien. Sisens col·locats del 3 de 9 folre, dosos, cassoletes ja remuntant ràpidament la castella, han fet de mida oberta per baix, la regla que va d'esquena a l'Ajuntament, pèl més estirada, això fa que no es puguin encantar i que vagin amb la calma necessària per col·locar dosos amb un pis de 6 anys que tot just acull ara el punt d'aquests dosos. La cassoleta que ja és dalt, també l'enxaneta, el castell tranquil, el que ha de ser el 13è, 3-9 de la temporada. Entra la cassoleta, l'enxaneta ja és dalt, el castell no remena gens, estan dominant amb certa calma, i els tres cops de peu, els xicots que s'ho miren, 3 de 9 folre carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada, el tenen bé per descarregar, aquesta arena que queda més alta, és més alta a nivell de 15 i de 6 anys, això de moment sembla que no sigui problemes, perquè ja descarreguen aquest 13, 3 de 9 folre de la temporada. Un altre castell de 9 més a notar, una temporada exitosa amb els castells de 9, però jo diria que per baix els ha quedat un pèl obert. Suposo que serà la situació que comentaran un cop acabi aquest castell, però hem vist el folre molt tranquil amb aquestes dobles mans del darrere i dels vents i aquest únic lateral a cada una de les rengles. Ja el tenen els xicots, tot just ara comencen a quadrar el peu de la torre de 8 en folre. Només els concursos, el darrer concurs, havíem vist tantes camises i samarretes vermelles en una plaça. I avui, doncs, els xicots afortunats per la possibilitat de poder portar el castell de nou i, a més, fer-ho amb un bon peu. Descarreguen ja el 3 de 9 en folre els castellers de Vilafranca, per tant, tenim ja a punt de completar aquesta primera ronda. I ara ja